Hola, bona tarda. Gràcies per venir. És la primera conferència que fa el Front Nacional de Catalunya en directe. Ho dic per si... Bueno, perquè sempre hi ha un primer cop. L'objectiu d'aquesta conferència és parlar de les dones catalanes, de totes les dones catalanes i, sobretot, retre'ls un homenatge tant a les que durant molts segles han pogut lluir en el sentit de tenir poder i demostrar el que són les dones catalanes, com també les dones catalanes de sempre, perquè hem de tenir molt clar, i això des del Front ho tenim molt clar, que sense la dona catalana Catalunya no seria com és ara. Gràcies a la dona catalana tenim la Catalunya, teníem, seguim tenint i tornarem a tenir la Catalunya que coneixem tots. Jo us presentaré el ponent, en definitiva és la persona el conferenciant, que és la persona que ha vingut per això, és en Salvador Bonada, és un gran patriota, un enamorat de la història, un enamorat també de treballar a investigar molts temes de la història que estan amagats. Un d'ells és el de la història de Catalunya a través de la visió de les dones i, en principi, el que m'agradaria és que ell ens il·lustri una mica amb aquesta conferència que estic segur que serà d'interès per tothom. Gràcies. Molt bé, gràcies. Sobretot gràcies a tots per ser-hi, un dijous a 7:45 a Barcelona i arribar aquí és, tal com està el tràfic, la circulació, és tota una fita. Bé, parlarem de dones i d'altres coses. S'ha parlat també molt de la participació de les dones a la defensa de la ciutat el 1714. Hi ha molts textos, se'n parla en Camprubí, dient que parlant d'una dona que un cop ha mort el seu fill exhorta l'altra a defensar la pàtria i si no s'hi va ella mateixa, i moltes altres anècdotes del capteniment de les dones i de la seva implicació en la defensa. I realment és així. Les dones al setge, a banda de suplir l'absència dels homes que estaven servint a muralles o on sigui i seguir fent funcionant la ciutat fins al punt que el dia abans de la caiguda, el 10 de setembre, a Barcelona es feien compravendes i es feien actes notarials. O sigui, que la ciutat funcionava perfectament. Les dones van cobrir molts aspectes, des de portar munició a les posicions, aliments, repartir d'això, fer a l'hospital de sang d'enfermeres, cuidant els ferits, vigilant els desperfectes a muralles, o sigui, fent de sapadores i enginyeres, vigilant les desperfectes a les muralles i ara per reparar-los. Potser tampoc van participar activament en primera línia de foc per una raó, perquè aquesta imatge que tenim de la defensa de Barcelona, de la barretina, el patró de Pana, el trabuc, és una idea romàntica de la Renaixença que no va ser així. La defensa de Barcelona la portaven l'exèrcit de Catalunya, la Coronel, amb una organització militar perfecta, amb un exèrcit al nivell o superior en qualitat a molts exèrcits de l'Europa del moment, o sigui que les coses es feien ben fetes. De fet, aquella no va ser una guerra de resistència, com hem dit. Aquesta guerra es va plantejar per guanyar-la i a punt vam estar. O sigui, va anar justet. Però aquesta participació de les dones, més enllà de dir, mira, és que agafaven els menjar i se'l portaven cap al front, no, feien tasques logístiques organitzades, integrades dintre d'una maquinària bèl·lica de defensa. O sigui que quan va caldre l'organització es va comptar amb les dones i les dones hi van ser de la manera més normal. Fins i tot, segons els documents borbònics, es van sorprendre que en un encontre amb fusellers de muntanya, quan van les baixes dels fusellers, quan els van a veure, van trobar que hi havia dones vestides de fuseller de muntanya lluitant. I si en aquell cas van haver-hi, no sé si eren 5 o 6 dones de baixa, 5 o 6 dones a les baixes, és de suposar que en altres regiments també n'hi poguessin haver, de dones agafant les armes i uniformades. Però bé, el que deia, aquestes dones no actuen de motu propi, sinó que actuen dintre d'una organització militar de defensa perfectament organitzada, comandada i estructurada. O sigui, es compta amb elles, assumeixen una responsabilitat perquè no era la primera vegada. No era la primera vegada que les dones prenien les armes o participaven en la defensa. A la batalla de Montjuïc,
I tinguem en compte una cosa, la batalla de Montjuïc es produeix aquí després de l'arribada dels terços castellans que han arrenat cambrils, que han fusellat a tothom, que han matat homes, dones i nens i grans i que també dies abans a la topada que tenen a Martorell executen els homes i a les dones, nens i grans els llencen des del pont del Diable. I això ho saben, la gent de Barcelona. O sigui, que saben molt bé que allò va de que si cauen els passaran a tots, no quedarà ningú. Les dones surten a defensa, pugen a Montjuïc, són les encarregades de pujar la munició, pugen les vitualles, pugen tot el que fa falta, disparen també protegint el camí de pujada que pujava des del portal de Santa Madrona fins al castell, que no era com és ara, era bastant més petitet, i fins i tot portaven també les defenses avançades que s'havien construït pel moment i que van sorprendre els castellans com van arribar. Fins i tot s'explica que des de les muralles es disparava amb fusell amb pany i calet, pany de pedra foguera, una novetat en el moment, una novetat que va revolucionar els exèrcits de tot el món i un invent català, pany i calet. És el pany típic de pedra foguera que fa que sigui molt més fàcil el disparar i important, apuntar. Els castellans, anaven amb arcabussos. L'arcabús fas el metge amb el trípode i tires de bulto. Amb el fusell tires millor. I hi havia molta més gent al castell de Montjuïc defensant, de tota la gent que es va apuntar, a banda de la coronela i dels regiments que hi havia allà, molta gent de ciutat, dones, moltes d'elles, van pujar i es formava cua dels fusells perquè tots poguessin disparar contra les tropes castellanes, que a més havien pujat a peu i sense escales per poder pujar les muralles, que també és una cosa molt divertida, anar a saltar un castell i voler saltar un castell i no portar les escales per pujar les muralles, però vaja, això els castellans han fet d'aquestes i moltes més. En aquesta gran derrota dels castellans, les dones hi prenen una part molt important i una altra cosa important, des d'aquell moment no han tornat mai a venir contra nosaltres sols els castellans, sempre amb francesos, amb qui sigui, però sols contra nosaltres mai més han vingut. Per això, el 1614 ja no els hi venia de nou, o sigui, no era estrany que la dona participés, no, era un català més, o sigui, no assumia la seva responsabilitat en defensa del país i de les llibertats i es va integrar bé dintre de l'estructura. Un altre esdeveniment important, que aquest sí que és provocat per les dones, comandat per les dones, portat per les dones, és la revolta del 1705 contra el virrei Velasco, que abans d'arribar a l'arxiduc Carles, el virrei Velasco volia marxar, havia de marxar, evidentment, perquè entrava el virrei a Barcelona, però els volien portar tots els presoners i represaliats que tenien les presons, que eren simpatitzants austriacistes que duien un llaç groc o una escarapel·la groga a la gorra, a la jaqueta, on sigui. I per aquesta defensa van represaliar i els van empresonar. I les dones, veient que s'emportaven els homes, marits, fills i pares, van organitzar una revolta a Barcelona que va impedir que se'ls emportessin. Vaja, un alliberament de presos polítics com Déu mana. I això és una revolta que va ser exclusivament d'ella. Però el paper de les dones no és només agafar les armes quan hi ha com a maldades o quan s'ha de defensar. A veure, des del principi de Catalunya les dones han tingut un paper cabdal. Qui més, sinó que Ermessenda de Carcassona, dona de Ramon Borrell, mare de Berenguer Ramon I, àvia de Ramon Berenguer I, que entre una cosa i l'altra va estar al poder, va exercint com a comtessa de Barcelona, governant, quasi 50 anys. A veure, en el dret got, quan el comte no hi era, qui tenia el govern total i la potestat total era la dona. Com si fos el propi comte. De fet, hi ha una pagesa que havia estat presa a Còrdova, i l'Ermessenda és la que dirigeix els jutges en aquest cas. Suposo que quan el comte estava precisament lluitant contra els espanyols. Perquè en aquella època els espanyols els hi dèiem espanyols en els de Califat de Còrdova i els de l'Àndalus. Els moros eren els espanyols, que de fet és l'única unitat política que hi ha hagut a Espanya, la dels moros. I estava lluitant allà i aquí exercia Ermessenda. I hi ha una pagesa que torna del captiveri i es troba que el seu germà ha dilapidat l'herència que van rebre els dos, que eren els dos.
i interposa una queixa i se li concedeix amb ella la propietat de totes les terres que quedaven desposseint el germà. La dona tenia dret a propietat. Això és un fet important. Penseu que venim d'una societat iberoromana, agrària, de mas, de vallès, on la dona té un paper importantíssim en la gestió de la propietat i de tot. I el dret got també reconeix la propietat de la dona i reconeix un paper molt important. Poden exercir de governantes i de moltes altres coses. Però per això Ermessenda és realment l'arquitecte de Catalunya i no només des de la banda de posar en cintura els nobles i els barons. Estem en un moment en què fa pocs anys que Borrell II no ha fet el jurament de fidelitat al rei Franc i, per tant, Catalunya els comtats són de facto independents i així el comte es proclama comte gratia Dei, per la gràcia de Déu, és a dir, per sobre meu n'hi ha ningú, jo soc el sobirà. Però, clar, l'absència del poder franc i de la justícia franca provoca que hi hagi una mica de caos al territori. Tinguem en compte també que som una frontera de guerra. Per tant, des d'Europa venen segons, tercers fills de nobles europeus amb la seva quadrilla d'homes armats que agafen, prenen un castell perquè venen a fer-se un nom a la frontera de guerra. I aquests són els que causen el terror als pagesos. Per què? Perquè més enllà, i això segons ens explica Thomas Bisson, professor emèrit de la Harvard University i un dels millors hispanistes i medievalistes, es diu que a Catalunya no es pot parlar del segle X de feudalisme, i sinó més aviat el fenomen és el de senyoriu. El senyor feudal és un senyor que depèn d'un poder superior, d'un noble superior, del rei, i exerceix el seu poder delegat. Però si té fidelitat, deu fidelitat al superior. El senyorio no, el senyorio basa el seu domini en la coacció violenta del territori, dels pagesos i de més, i sobre aquesta coacció violenta construeix el seu domini, el seu poder sobre el castell. Llavors, què provoca això? Això provoca que això era el Far West. Això era el Far West i aquí, entre que lluitaven entre ells, perquè moltes vegades en lloc de lluitar contra els moros, lluitaven més entre ells. I de què vivien? De prendre els pagesos, de tot el que podien. En aquesta situació, no només exclusiva aquí, els pagesos una miqueta van a demanar ajuda a l'Església, que era l'única ordre que es mantenia com a continuació que és de l'Imperi Romà. L'Església Catòlica és la continuació de l'Imperi Romà i mantenia la major estructura i mantenia el cert poder. No oblidem que els bisbes tenien tropes. Per tant, i es dirigeixen i es produeixen les assemblees de Plau i Treva, impulsades principalment, entre altres, però principalment per l'abat Oliva. Però, bueno, aquests senyorius, aquestes partides d'homes armats que expolien a tothom també són un problema polític per Ermessenda, que el comtat de Barcelona jove no pot controlar tot el territori ni pot controlar tot això. I què fa Ermessenda? Evidentment, Ermessenda i l'abat Oliva, ell és conseller d'ella i hi ha una relació bastant fluida entre els dos. O sigui, no és estranyar que Ermessenda pogués influir per aconseguir una solució política. I Pau i Treva és una solució política, independentment de per protegir els pagesos, que no ho acaba d'aconseguir ben bé d'entrada, sí per limitar el poder d'aquests senyorius, d'aquests homes armats, perquè no es desboquin més i si bé no es podrà controlar, possiblement no impedirà que vagin a... I per això fa Pau i Treva. De Pau i Treva surten unes constitucions de Pau i Treva que, com també es diu vist, són més aviat una plantilla, una manera de fer lleis per acord, una plantilla que es manté i es perllonga en el temps. No només comença a Catalunya, també hi ha a Normandia i a altres llocs, però sí que a Catalunya sí que es perllonga. Aquesta perllongació i aquest ús d'aquesta eina d'assemblea de Pau i Treva i d'aquesta plantilla de Constitució, que es reunien amb assemblees o amb cúries, cúria que després ja era amb cort, el nom evoluciona a cort, a corts catalanes, quallen millor a partir d'Alfons I, que ja comencen a tenir una efectivitat, per això també ens diu el senyor Bisson, que Catalunya és una nació-estat al segle XII. Perquè no només a través d'aquestes constitucions i d'aquesta legislació no es busca només el domini del senyor sobre el territori o el comte sobre el territori, sinó que es busca un govern del bé comú. I això ja es considera un govern. Sent Catalunya un dels primers governs, i és interessant aquest concepte de nació-estat. Nació de la qual sorgeix l'Estat.
contraposada al concepte d'estat-nació dels segles XVII-XVIII, que és que des del poder polític de les antigues monarquies absolutes defineixen la nació. No som al revés. Som una nació que s'autogestiona, amb les limitacions de l'època, estem parlant del segle XII, XIII, XIV, tampoc podem pensar que allò és una democràcia, però sí que la sobirania de la nació es pacta i hi ha una certa legislació que defensa a les persones i considera aquest senyor que això ja és un primer govern modern perquè accedeix a la dominació. Precisament per això, per aquest sentiment d'estat, de que la nació és sobirana, de que la nació és estat, molts anys després, quan en un context de forta repressió, on s'empresonen els líders polítics, els castellans porten tropes a Catalunya, vulneren totes les llibertats, abusen de la població, dels pagesos, de tothom. Estic parlant de 1640, 39. Aquí hi ha tropes castellanes acantonades perquè hi ha la guerra francesos que s'han parat i deixen les tropes aquí i exigeixen que se les alimenti i les tropes fan de tot. Això provoca la revolta dels segadors. I com és que de cop i volta hi ha tants segadors pel carrer, pel país, donant voltes. Per una raó, en temps de sega, els masos, amb les colles de cada mas, baixen perquè primer es sega la vall. I després, primer es sega la vall, perquè madura primer el gra a la vall, i després van pujant cap a dalt. Llavors, les colles es troben a baix, són molta més gent, i van segant allà i van pujar. I es lloguen els masos per fer la sega. Aquesta tècnica col·lectiva, diguem una miqueta, permet que els masos puguin tenir molta més camp que no pas el que podrien treballar amb les seves pròpies mans. Perquè de cop se'n van tots i un mas que potser té 10 o 8 o 7 o 6 treballadors, n'hi ha 30, 40, 50, 60 colles que es poden llogar. I això es pot fer perquè són les dones les que porten la gestió del patrimoni, del mas, de les terres. Són elles les que porten l'or, són les que venen, les que compren, les que contracten els segadors, les que gestionen tot. I això permet que l'home pugui anar a fer amb una, ja sigui per aconseguir uns ingressos extraordinaris, si els mas són petits, els mas no acaben de donar per si mateixos, o ja sigui per després, un cop arriben al seu mas i és gran, tenen diners per poder pagar a les altres colles i poder ser una bona colla, per dir-ho així, recollint i segant tot el camp. Això permet un millor aprofitament de recursos i poder explotacions més extenses. Sense les dones no hi hagués hagut la volta dels segadors, no hi haguessin hagut aquesta llibertat d'aquests homes pel país. Homes que, per altra banda, que una colla de pagesos amb una falç arraconin les tropes castellanes, però segurament aquests mateixos pagesos i homes que estan allà són els que feia poc estaven amb el diputat militar aprenent la plaça de Salses a les zones de la Generalitat, no dels castellans. Per dir-ho així, aquesta gent tenia experiència militar i, si més no, els catalans estàvem armats. Tothom tenia armes a casa i no armes de qualsevol classe, armes d'última generació. Armes d'última, de lo milloret, o sigui, seguien utilitzant-les perquè la revolta dels segadors, en diem revolta de segadors, que va ser una operació militar perfectament organitzada, milimetrada, i d'entrada a Barcelona és una operació militar, però perfectament calculada i planejada. A una revolta s'ataquen a la gent i s'ataquen als bancs, aquí no es va atacar ningú, només va anar el que s'anava a fer. I a més amb una efectivitat i una rapidesa impressionant. I a més hi ha també organitzat amb els de dintre, o sigui que l'operació va estar feta, o sigui que revolta sí, però potser no tant. I és això, els catalans érem gent armada, gent temible. Per això, després de 1914, ens prohibeixen tenir armes. I fins i tot, només ens deixen tenir a les cases el ganivet del pa i estacat amb una cadena a la taula. Quan parlem de ganivet del pa, ara ens pensem en un ganivet de dents de serra per tallar el pa. No és així. La ganiveta de tallar pa era una arma de tall impressionant. I aquesta fotografia, per cert, aprofitem. Us recomano molt aquest llibre. Ahir es va fer la primera presentació. Ens explica moltíssimes coses de la història a través de com vivia la gent en 1700.
És el bon amic Jordi Penyarroja, si algú li interessa, després que parli amb mi ja farem abans. Però aquesta és la ganiveta i llegiré com la descriu. Forjada d'una sola peça, el mànec té el forat per poder-la estacar amb una cadena. Per la llei. Diu, la punta és esmussada, però la fulla fa 2 pams i mig, 70 centímetres. És ampla i recorda tant l'espasa curta romana com el coltell almogàver, que són 2 armes de tall temible. Un català amb una espasa era el seu pitjor malson, català o catalana. Era el seu pitjor malson. O sigui, quan es parla del ganivet del pa, no us imagineu el ganivet que tenim ara, ganivet? Una cosa així de llarga, gruixuda, de ferro forjat i amb tall amb una banda, que ja fotia uns talls com allò actuava al tall com un sabre de cavalleria. I poca broma. I llavors, com se produeix l'arraconament de les dones? Per què s'arraconen les dones si tenien aquest paper tan important tant a l'inici de Catalunya com el que demostren a posteriori? Qui ho arracona és la nostra Església Catòlica. L'Església Catòlica és la que li dona, com totes les religions monoteistes, tant els islam com els jueus, també la dona té un paper secundari. Us llegiré un fragment de la carta de Sant Pau als cristians d'Efes. Diu que les esposes es sotmetin als seus marits, com tots ens sotmetem al Senyor, perquè el marit és cap de la seva esposa, igual que el Crist és cap i salvador de l'Església, que és com el seu cos. Per tant, així com l'Església se sotmet al Crist, les esposes s'han de sotmetre en tot als marits. I bé, aquest és un dels principals actors de per què la dona, potser no l'únic, però sí un dels principals, que la dona se la recorre una miqueta més de dret, sí, de dret. Potser de fet no tant, perquè els costums són molt difícils de canviar i les cases pairals segueixen funcionant igual, la dona segueix agafant responsabilitats. Les continuadores de la tradició i els coneixements antics precristians que hi ha, les remeieres, segueixen. I per això també l'Església acaba perseguint bruixes. Tota la que ja sap alguna cosa que no convé o la que té massa caràcter. Però va. Malgrat això, les dones catalanes han estat sempre quan ha calgut, quan hi ha hagut l'oportunitat. I no només en construcció o en guerres. També tenia el paper d'una dona que, si bé no era catalana, sí que estava inserida en l'entorn català i en el món català, que és Germana de Foix, la darrera dona de Ferran d'Antequera, que tant de bo ens hagués donat un infant i no tinguéssim tingut la Unió en Castella. Però vaja, un cop vídua va ser la virreina de València i a València va crear una cort renaixentista al nivell de qualsevol cort italiana. I això ho va poder fer no perquè ella fos més maca, més culta i més tot, sinó perquè hi havia una societat que això ho permetia. Hi ha un llibre d'un viatger portuguès, no em fareu dir-lo ara perquè no me'n recordo, del 1500, que parla de que el rector de la Universitat de Salamanca té dificultats per expressar-se en llatí i els estudiants de València s'expressen perfectament en llatí grec. Llavors, si veiem en aquesta societat, aquesta cort renaixentista de Germana de Foix, coincidint en que també hi ha el tema d'Amèrica i de que la llotja de València és la primera casa de contratació d'abans de Sevilla, allà passen els negocis, allà hi ha caler, allà hi ha de tot, allà hi ha un negoci, allà hi ha tot, allà hi ha floriment econòmic, allà hi ha cultura, allà hi ha refinament. En aquesta època sorgeixen les noves regles de les CACs de València i el primer tractat de guitarra. No era qualsevol cosa. Ara tornem al 1714 per parlar d'una famosa espia, la Matajari catalana, una Mariana de Copons, que ella soleta va engatussant a l'oficial francès Lequerchois, el coronel Lequerchois, aconsegueix salvar més de 300 soldats catalans. Per això com és, que és una dona que de cop i volta va pel seu compte, va acostar-se, va seduir-lo, no, a veure, tingueu en compte que Maria de Copons és la germana de la dona de Josep Antoni de Mata i Copons, que té una casa, seria quasi un palau a l'Ella. Aquest Josep Antoni de Mata i Copons és diputat del braç militar. És un dels signants de la protesta de Ferrer i Sitges, que és la que causa o empeny a la declaració de guerra de Catalunya a les corones francesa i castellana. Jo dic bé, declaració de guerra. Catalunya era un estat i com a estat tenia potestat per declarar la guerra. En contra del Tractat d'Utrecht, que no ens van deixar participar. Però Catalunya com a estat, en junta de braços, que és les Corts Catalanes sense rei, i que és la dels que tenen dret a estar a Corts
que estan a Barcelona o poden arribar-hi, declara la guerra oficialment a la corona francesa i la corona castellana, poca broma, tots solets. I a partir d'aquí es genera tota una indústria de guerra, tot un exèrcit, abans de primer ordre, potser menys nombrós, però sí que amb uniformes, equipats, armament, material de primer nivell. O sigui, aquesta imatge del trabuc i el pagès i... No, era un exèrcit. I es va crear i es va aixecar en un temps rècord. Però això no va passar. Això per què va passar? Doncs hi havia aquest home, el Matacopons, que era diputat. També a l'ella mateix, al mas de l'entrada, a Can Lleonard, el Salvador Lleonard era, en rang de coronel, era cap dels serveis d'intel·ligència i espionatge catalans. Com pot ser que un pagès de casa, per bona que sigui, accedeixi a rang militar quan això estava reservat a nobles? Els militars són els nobles. Com pot ser això, si tots els oficials eren nobles? Un pagès, una persona per ric que sigui, accedeix a rang militar i amb experiència i amb coneixements i de bona manera. No només ell, els seus germans, té 3 germans, tots 3 són oficials de l'exèrcit català. Oficials, no soldats oficials. De cavalleria, d'usses i de més. A Barcelona es funda, el Consell de Cent funda el 1639, l'escola militar, la primera escola militar d'Europa i de molt per extensió, on no només hi van els nobles, sinó que pot anar qualsevol que vulgui. I aquesta escola es forma per formar oficials en condicions per la coronela, suboficials, edita manuals d'instrucció, d'armament, d'artilleria, o sigui, és una escola militar moderna. Una escola militar moderna. I per això hi ha molts oficials que no són de rang noble. Aquesta escola militar estava on està ara el vestíbul de l'estació de França. Allà estava l'escola militar de Barcelona, pionera. Evidentment, després dels 14 això va acabar. I que va seguir funcionant fins al 1714. Això és una institució inclusiva. Això és una institució que obre les portes a l'ascensor social. O sigui, que qualsevol pugui ser oficial, que vulgui, si passa els estudis i en sap. És una formació completa. O sigui, trenquem la mite de no, això militar només els nobles, els altres soldats. Això és l'exemple del canvi d'una societat extractiva a una societat inclusiva, perquè Catalunya era una societat inclusiva, era una societat representativa. En aquest context, és fàcil que es produeix la situació de que Mariana era la cunyada, estava al Palauet, es muntaven festes, confraternitzaven entre francesos i castellà i catalans, també tenia coneixença, s'ha arribat a dir que estava amistançada o que era la nòvia o la parella amb el Salvador Lleonard, i entre tot aquest d'això, ella assumeix, té l'oportunitat, té el moment i fa el pas endavant pel país i actua com a espia. No pensem que va sortir sola. Per tant, quan la societat es torna més inclusiva, quan la societat es torna més evoluciona, les dones sempre hi són. I quan no, sempre hi són. Només han de tenir l'oportunitat. I les dones agafaran el lloc que els hi pertoca. No cal que tampoc que les ajuden gaire, perquè elles soles són prou bones per agafar el que els hi pertoca. Per tant, hauria de pensar, tot això que fan les dones, ho fan per dones o ho fan per catalanes? És a dir, què és ser català? Hem dit que Ermessenda comença aquestes constitucions, que van aquesta pau i treva, que va evolucionant, a partir del segle XII som estat, això també evoluciona a les Corts catalanes, on té una certa representació, evidentment no de tothom, però sí que una certa representació, les decisions es prenien consensuades, no hi havia una autoritat, sinó que hi havia un pacte. Això genera una idea, un sentiment de que l'Estat no és tant un poder superior que em ve, sinó que jo sóc Estat. I aquesta és la base de la catalanitat, del concepte de com sentien els catalans. Tots eren Estat. Per això, quan calia, tots sortien a defensar l'Estat, les seves llibertats, que s'havien guanyat a pols, amb pactes, amb lluites, amb revoltes, amb què sigui. S'hauria d'un punt que, com ens defineix Voltaire, Catalunya és el poble més lliure del món, 1700. No és estranyar que aquestes dones assumeixin el seu paper perquè saben qui són en defensa de les seves llibertats, que els permet ser com són.
Aquest és el concepte cabdal. El català se sap estat. No lluita per un rei, lluita per si, per la seva família, per la seva propietat. Però els homes lluiten les guerres, però són les dones que guanyen les paus. Això ha passat sempre. Després d'una guerra, les baixes que hi ha d'homes, són les dones les que mantenen la continuïtat de la propietat. I més a Catalunya, ja hem parlat abans del paper de la dona a la propietat rural, el paper que també li dona la llei Goda. Tinguem en compte que els usatges, el costum, la llei Goda i les constitucions, o sigui, el costum, la llei antiga, o sigui, els costums antigues, que són de la sobirania romana, la llei Goda, que és la que permet a la dona també un paper principal, i les constitucions, que és la manera de fer lleis, totes aquestes són les tres fonts del dret català, que és un dret inclusiu, per ser, en l'època. Tampoc no ho posem avui, però en l'època era un dret tremendament inclusiu, tremendament representatiu. Però les dones són les que mantenen la propietat, les continuïtats de les propietats. Quan falten els homes, després d'una guerra que molts homes moren, són les dones que mantenen el funcionament del país. I més important, són les dones les que fan la criança de les mainades. Són les dones les que transmeten el sentiment nacional, la manera de ser, perquè què és una nació? Una nació és una manera de ser i de fer, una manera de relacionar-se i d'entendre el món. I això ho transmeten les dones. Això, tots aquests inputs ens formen el caràcter dels primers 7 o 8 anys de vida. Són les dones les que fan aquest paper. Elles són el pilar de l'edifici de la nació. Sense elles no hi hauria nació. I això no els hi podrem estar mai prou agraïts. Ja sigui per això, ja sigui per la responsabilitat que assumeixen a mantenir les propietats. I això permet que els homes vagin a la guerra, vagin a fer de segador, vagin a tot. O sigui, aquest és el paper importantíssim de la dona, i la dona ha assumit sempre el seu repte. Sembla que queda bastant clar que les dones poden fer tot el que fa un home, però els homes no podem fer tot el que fa una dona. I això em planteja una pregunta. Per què són els homes els que lluiten les guerres? Perquè són més valents, més abraonats, més forts, més tot? O perquè són més prescindibles? I fins aquí hem arribat. Ara us deixo preguntes i intentaré respondre-les de la millor manera possible. Qui s'anima? Va, que no mossego. Digue'm. No, fes. Digue'm. Sobre el cos militar aquest que es crea, entenc que ja és amb armes de foc. Sí. I han passat uns quants segles, o algun segle, perquè les campanyes de Sardenya i tot això, quin tipus d'exèrcit és? Encara sense armes de foc? Aquest que es forma quan s'ha explicat ara és el primer amb armes de foc que tenim? No, hi ha armes de foc. De fet, la primera utilització de la pólvora o de les explosius, si no ve bé com armes de foc a la història de Catalunya, és la presa de Mallorca, que, segons els cronistes, una gran explosió, un gran terrabastall va ensorrar la muralla per on van entrar els catalans. València també, o sigui, que hi havia, l'exèrcit català o el món català coneixia, emprava canons, armes de foc, arcabussos, de tot tipus d'armament. El canvi principal, que evidentment per això, per tenir-lo avasat, és perquè creem a algú se li acudeix crear el pany de pedra foguera, pany Miquelet o pany en català, que és el que agafa la pedra, el típic de les pel·lícules, que porta la cassona tancada, que encén i que dispara, i això permet apuntar molt millor l'arma. Que l'arcabús l'has de posar aquí i has d'encendre amb metge, amb un trípode, i és una bèstia parda. Això permet també que les armes siguin més lleugeres, més portables, més versàtils, i permet també les pistoles, més útils, el pany de pedra foguera. Però no, els exèrcits armats amb armes de foc a Catalunya, potser dels primers d'Europa. La cosa és que en aquell moment els exèrcits no eren exèrcits estables, eren exèrcits que es reclutaven. Bé, a Catalunya no es reclutava. A Catalunya
cap català està obligat, o sigui, se'l pot enrolar a la força, això és important, aquí venen moltes revoltes de les quintes, cap català se'l pot enrolar a la força, però sí que està obligat a agafar les armes en cas d'amenaça en el territori nacional i sempre i quan el príncep estigui davant. És a dir, no val això de aneu a lluitar per mi. No, tu vens, et poses davant i llavors lluitarem. Si no, no. En altres casos, els alistaments voluntaris i es paguen molt ben pagats. O sigui, els exèrcits catalans han estat sempre molt ben pagats. Per això, a la guerra posterior del segon de la batalla de Montjuïc, els francesos van dir no, pagueu vosaltres, fins que la Generalitat va quedar exhausta de diners, no poder seguir pagant l'exèrcit, llavors van anar a pactar amb els francesos i nomenar el rei francès comte de Barcelona, perquè ja no podien pagar més, allargaven i ja no podien pagar més els exèrcits, perquè es pagava molt bé els soldats catalans. I eren soldats temibles. Sí, es té la reflexió de que la dona perd, hi ha un moment històric en què la dona perd el paper, diguéssim, de rellevància social, que tu ho explicaves, ho imputes una mica, entre d'altres, el tema de l'església o del cristianisme, etc. Això una mica no entra en contradicció amb el... Perquè una mica, de fet, l'església el que defensa és que la dona ha de ser, diguem-ne, la mare, ha de jugar el paper de la família, etc. I ara deies, en acabar la teva intervenció, deies, home, la dona és la que transmet els valors, és la mare la que transmet els valors, la catalanitat, etc. No és una mica contradictori? És a dir, en el fet que dius perd rellevància, però en canvi l'església el que demana és que la dona tingui aquest paper de rol de puntal de la família, la que transmet els valors als fills. I al capdavall la família és un nucli, és el nucli principal de la pàtria, almenys jo ho entenc així. Sí. Llavors, diguéssim, la mare com a transmissora de valors en els fills fa un paper fonamental. Vull dir, també és un rol, potser en aquest rol del paper de mare, per dir-ho així, com la pàtria que és una transmissió de valors, d'una manera de ser que passa de pares a fills, d'avis a nets, doncs la mare té un paper fonamental. Llavors, en tot cas, l'església una mica va ser, com totes les religions monoteistes, l'església catòlica va ser una mica la que va induir la pèrdua d'aquesta rellevància. Rellevància fora, o sigui, pensa que el món català, el món iber, és un món agrícola, és una societat que ve de la revolució agrària. I llavors està molt arrelada, si l'estructura poblacional de Catalunya des de masos aïllats, i això també defineix molt el caràcter, masos aïllats autosuficients o molt autosuficients, és a dir, el català a casa meva, mano jo, que no em vingui l'estat a tocar gaire d'allò perquè exerceix la llibertat, i el comú ho decidim a la plec. Ens apleguem per decidir el comú. Això ja és de temps molt antics i aquest costum també es traspua a la legislació catalana. A la societat agrària la dona sempre té el paper cabdal de la llar, però no només. Aquesta és la qüestió. No només. Té aquest paper, però a més porta l'economia, compra, ven, i moltes vegades allò de dir això és casa meva, però qui mana és la dona. Una miqueta, diguem, potser és aquesta la idea. El que fa l'Església és reduir la dona només a aquesta funció de sempre sotmesa a la voluntat de l'home. Això ho aconseguiria o no, perquè ja ho dic, de dret seria així, però de fet la dona catalana té caràcter i no la faran callar gaire. I a veure, a casa cadascú fa el que... Però la dona manté aquest paper, aquesta preponderància, encara que no pot tenir tallers, o no pot ser oficiala i tenir el taller propi, o no pot... Es redueix també la possibilitat de tenir propietats, però també hi ha una cosa, en el món català, malgrat això, hi ha la figura de la pubilla. I quan hi havia mai, la pubilla és la que heretava tot. I en molts casos, quan només hi havia pubilla, l'home que s'hi casava perdia el cognom i prenia el nom d'ella i de la casa. Perquè importa la continuïtat de la propietat i de l'explotació i que tot funcioni. Llavors, per molt que sí que l'Església va fer aquest paper de relegar la dona, ho ha fet però no només aquí, a totes bandes, també hem de tenir en compte que l'Església catalana no és ben bé l'Església castellana d'altres llocs, precisament per això, després de 1614, van substituir els sacerdots catalans perquè són els de fora, sempre ha sigut una mica més liberal, entre cometes, o menys rígida,
Però a veure, també agafem textos de l'època catalans que parlen sobre les dones d'eclesiàstics i Déu-n'hi-do. Però sí, no és que la releguen, li talla les ales, per dir-ho així, o li pretén tallar les ales. La cosa que no aconsegueixi, perquè es veu després que quan hi ha un problema les dones surten, agafen les armes o s'enfronten a qui calgui i segueixen controlant l'hisenda perquè els homes vagin a segar o vagin a la guerra o vagin on sigui. O sigui, també està per veure l'efectivitat que tingui això o la duresa que tingui en altres llocs molt més. Sí? Noia, tu no primer la mà. Confirmo amb això perquè jo vinc d'una casa on en teoria tots són catòlics, apostòlics i romans i qui manaven eren les dones i tots a creure. Qui portaven els sacs de ballades eren les dones i els homes els podíem dir aixecar. En canvi, les dones eren les que treballaven més que ningú. A casa i a fora de casa. Una qüestió sobre el tema de les reines lloctinents. Perquè tinc entès, no sé si és ben bé així o si ho podeu aclarir, que hi va haver en alguns moments determinats de la història, no recordo quins reis exactes, però només recordo el fons el magnànim, que com que estava a Sicília o a Nàpols, i pujava i no hi era, i llavors la reina va haver el paper de manar i fer constitucions, fer corts, i jurar les constitucions com si fos reina única manant al Principat, almenys al Principat, els altres reines no ho sé. Però vull dir, no sé exactament com van haver i sembla ser que hi va haver altres reines que també havien agafat aquest rol de dir, bé, com que el rei no hi és per fas o per no fas o perquè estava donant tombs en guerres o el que fos, qui manava de facto i amb tots els poders que a més li atorgaven les corts era la reina. O sigui que en realitat el tema aquest de sí que en realitat les reines no podien, diguéssim, agafar el tron, però que de facto sí que manaven reines. Això que no podia fer el tron era Castella. Aquí manaven bastant. Aquí manaven bastant. A veure, Ermessenda és una. Una altra és el Modis de la Marca, filla de la dona que es casa el net d'Ermessenda contra la voluntat d'Ermessenda fins al punt que Ermessenda aconsegueix que el papa excomulgui el seu net. Quin poder havia de tenir aquella dona per aconseguir que el papa excomulgués el seu propi fill? Després se'n va... I l'enfrontament al Modis, que també deu dir-hi tot de caràcter que era amb Ermessenda, devia ser èpic. Però només això, també, el Jaume I, amb Violant i amb qui sigui, també aconsella molt més. O sigui, el paper de la dona, encara que per sobre el paper pogués ser més allò, la llei Goda ho reconeixia. I la llei Goda és fundacional del dret català. És una de les parts que entra a part de l'altre. O sigui, aquests costums segueixen sent-hi i, bueno, i és el que deia, la vegada de caràcter, digue-li que no. I en casa de les reines més d'una. No. Has estat parlant tota l'estona del paper de la dona catalana, especialment, i sobre els seus drets i la seva importància. I realment això era una situació generalitzada a tota Europa o realment a Catalunya les dones tenien més drets i estaven més avançats? Si podries posar un exemple més precís sobre... T'ho he dit abans, com es va dir Voltaire, som el poble més lliure del món del moment. I això inclou moltes coses. Això inclou el paper de la dona, inclou moltes altres coses. O sigui, a veure, abans, som un estat-nació des del segle XII. Tenint en compte l'època, tampoc... Hem de pensar sempre, quan parlem d'història, posant-se la mentalitat de l'època, no des de la visió actual, perquè llavors no entendríem res. Som un estat que es governa a si mateix en corts. Això no passa enlloc. Anglaterra, una miqueta. Això no passa enlloc. Bé, d'acord, les dones no poden ser representants. D'acord, vale, l'Església ho talla perquè legalment o de dret ho limita molt perquè té força poder. Però la veritat, en el funcionament de la societat, les dones tenen un paper cabdal amb tot. O sigui, pots aportar això amb botigues, amb flaqueres, amb tot. O sigui, tant era una cosa tant l'home com la dona en molts funcionaments, encara que per llei no pogués, però és que fins i tot. O sigui, les dones mantenien la propietat, les dones eren les transmissores, no només de
de la nació, de la cultura i del caràcter, sinó de la propietat en si mateixa. I l'home és el que perdia el cognom. Això no passava a totes bandes, evidentment. Aquí a Catalunya... El problema que hem tingut a Catalunya és que sempre hem anat 500 anys abans que tothom. I llavors les nostres hem rebut nosaltres. La revolució de les remences és més que la revolució francesa o la russa, però 500 anys abans. I això d'anar als primers a vegades és el que reps per totes bandes. Però dic, la dona ha tingut aquí... I quan ha calgut, i això és important, perquè ara estem en un moment en què pretenem alliberar un país. I, evidentment, hem de reconstruir-lo. El que tenim és unes estructures de l'ocupació castellana que res tenen a veure amb aquest caràcter català. Tenim l'oportunitat, en moments de reconstrucció, en moments de canvi de règim, és quan és l'oportunitat de vestir unes estructures prou inclusives perquè tothom sigui igual. I això ho reconeix el dret català. Tot home i tota cosa neix lliure per dret natural. Home com a masculí genèric, Ara no homes i dones. És com a genèric. Aquest concepte de llibertat i de responsabilitat, perquè què és la llibertat? No, llibertat és poder fer que em doni la gana. No, perdona. Llibertat és assumir la teva responsabilitat, prendre la decisió responsable i assumir-ne les conseqüències. I sobre aquesta responsabilitat, i per tant, el respecte a la llibertat dels altres és el que em garanteix la meva. El concepte català d'estat no és el de l'estat que hi ha ara. L'estat m'ha de donar els drets que jo vulgui. És el proveïdor de drets. No, l'estat és el garant de llibertats. I els drets, i el compliment dels deures individuals és el que em garanteix el gaudi dels drets col·lectius. És a dir, si jo dret a vivenda garanteix que ningú la pot fotre. Ningú pot jugar amb ella. No que l'Estat m'hagi de donar una casa, sinó que la llei és a dir que ningú me la pot prendre, ningú pot abusar d'ella, ningú pot coaccionar-me per ella, i això és el dret a la vivenda, no que m'hagin de donar. Ja tindré jo amb el que jo em guanyi. I tindré millor o pitjor en funció del que em guanyi, però ningú pot coaccionar-me, ningú me la pot fotre, ningú me la pot embargar, ningú pot fer res. Això és l'autèntica llibertat. I les dones tenen aquest concepte igual que els homes, perquè exercien aquesta llibertat, exercien aquesta responsabilitat i quan hi havia l'oportunitat passaven a primera fila. No era una cosa a dir... És que això també és una miqueta... Hem de canviar el xip, és una miqueta masclista, allò de... Les dones agafaven les armes. I per què no? Hem de canviar aquest xip una miqueta. No, és el que he dit abans. La dona pot fer el mateix que fa un home. Som nosaltres que no podem fer el mateix que fa una dona. Tinguem aquesta cosa molt clara. I comencem si la base de tot és la igualtat. I la igualtat i el respecte. La igualtat es basa en el respecte a l'altre. No sé si t'he respost o m'he enrotllat. Digui'm. A veure, hi ha que diferenciar molt a Catalunya el que són els pobles i el que són les viles. Sí, evidentment. Els pobles, és com deia en Jaume, mana qui porta la casa. Perquè a vegades o l'home està fet de braser en una altra finca, o l'home està en una guerra, o l'home està en el que sigui, i als pobles manaven les dones, bàsicament. A les viles no era tant així. A les viles manava el negoci. Vull dir amb això que, si bé als pobles hi ha la figura que has dit molt bé, que canvien el cognom i agafen el cognom de la primogènita, per dir-ho ben clar, a les viles mana el negoci. I el negoci és el nom del marit i el nom del marit, la dona agafa el nom del marit, com a tota Europa, no amb aquesta fórmula castellana dels dos cognoms que últimament fins i tot fan servir de TV3, i quan hi ha un negoci familiar, qualsevol dels dos signa davant del notari. I jo m'he trobat molt sovint amb escritures que signa l'home o signa la dona. I la cosa curiosa és que la dona feminitza el cognom, com els russos. Sí. O sigui, aquí, si el cognom es podia afegir una A, s'hi afegia la A amb l'escriptura. És un fenomen molt curiós. I el negoci és el negoci. I llavors, als pobles, és el que diu el Jaume, que qui mana és la casa i qui porta la casa. Exacte. És això, és aquesta... és equivalent, home o dona, tant li fa, són persones... I no és tant del dret gòtic, sinó que jo penso que ve a les zones de la muntanya, jo penso que és més l'esperit ibèric del mar.
Aquest és el que principalment defineix. Mentre que a les viles, el negoci és l'esperit que ens ve dels jueus, en realitat. Perquè tot el que era la part mercantil, tingueu en compte que des dels albarans fins les factures, tot això ho va inventar en Barceloní, que va fer un llibre amb tots els documents possibles al comerç. I que tothom va copiar aquí i després va copiar tothom a Europa. Sí. No, és que és això, o sigui, el caràcter català, aquest caràcter que he dit de la nació, que és la manera de ser i de fer, no té una única font d'origen. O sigui, aquí hem tingut influències moltes, però totes aquestes fonts, la jueva, la ibera, la romana, la goda, totes aquestes es conjuguen en aquesta identitat, totes la formen. I totes aquestes identitats evolucionen. També va evolucionar quan va haver-hi grans migracions d'occitans. O sigui, aquest caràcter nacional va evolucionant, però va evolucionant perquè la societat evoluciona i canvia. Altra cosa és com es vol fer ara, que des del poder polític es vol fer canviar la societat. Això no funciona. Això sempre et torna malament. Una altra cosa, per exemple, és el tema de la... Això es nota amb la moda, el desenvolupament de gènere, que s'ha posat ara de moda per visualitzar, i no, i certament jo... Bueno, en això no entraré perquè ja la Carme Junyent amb el seu llibre amb 99 a 40 ja en parla prou i no seré jo el que es contradigui, però una cosa sí que no hi estic d'acord i és que això serveix per visualitzar. I serveix per visualitzar la quantitat de tòpics que tenim entre nosaltres. Perquè és molt divertit, perquè dius, no, el genèric no, perquè no visualitza, tots i totes. Evidentment, en què fas tots i totes, hi ha qui se sent exclòs. I hem de fer un altre genèric inclusiu, que és el totis. Però no tenim el tots que és genèric inclusiu. O sigui, ara tu el trenques per fer el tot i has de generar un altre genèric inclusiu perquè... Escolteu, xatos, a veure, els invents en Casosa. La igualtat, el respecte no s'aconsegueix amb canviant el llenguatge, amb qüestions estètiques. A veure, no s'aconsegueix. A veure, què he aconseguit? La discriminació positiva. Pensem que és discriminació i com a tal és dolenta de per se, d'acord? Que a vegades pot ser necessària per corregir coses. Però cuidado, perquè aneu en compte perquè això ho carrega el diable. Què ha passat? Us mireu, a les llistes electorals, als consells d'administració, hi ha dones perquè toca la quota. O sigui, han convertit que la dona sigui un element decoratiu, que no sap si està allà perquè toca o perquè s'ho val. Escolteu, les dones tenen valor suficient per estar al lloc que elles decideixin. Simplement la societat, i aquí tenim l'oportunitat a l'hora, si aconseguim llevar aquest estat i reconstruir-lo, amb unes institucions inclusives, no exclusives, no controlades, sinó representatives, la dona agafarà, i tant que l'agafarà el seu paper, i tant. El problema serà que ens en deixin per nosaltres, que ens agafin tots. Algú més? Perdona perquè m'enrotllo, i si no contesto el que em digueu, digueu-m'ho. I escolta, jo m'he fet una altra cosa. Doncs bé, agrair-li la conferència que ens ha fet en Salvador Donada. Ha estat molt interessant. Un plaer, Felip. Penso que coincideix perfectament amb les idees que té el Front. De fet, el Front és un partit on tots els militants són iguals. Aquí el Front no distingeix entre dones i homes, sinó que tots som Front. Al país tenim molt clar, com he dit abans, que sense les dones no estaríem en la situació que estem en quant a sentiment nacional. I, en principi, agrair-vos a tots la presència i, d'alguna manera, també demanar-vos o convidar-vos a que assistiu en defensa també del record de les dones i de les dones actuals, que són tan importants com han estat sempre a la història de Catalunya, de que assistiu als actes que organitza el Front i emplaçar-vos també a que aneu, qui vulgui, a aquesta convocatòria que s'ha fet a la tarda de recuperació d'un plec patriòtic, d'una concentració patriòtica, perquè la pàtria ho som tots. Som els homes, però també les dones, i sobretot elles. Moltes gràcies per tot.